En primer lloc, en nom de les entitats organitzadores, us volia agrair a totes ser avui aquí, tanta gent reunida, seguint els criteris de seguretat per a manifestar-se i fer reivindicacions diverses en les que esperem que hagin parat la interseccionalitat i l'esperit crític, envers un sistema que ens segueix oprimint. També vull remarcar que estem en una situació de pandèmia mundial, però l'LGTBI-fòbia, el racisme, el masclisme, el capitalisme i la resta d'opressions no tenen descans. A més, moltes no hem pogut passar el confinament en espais segurs per a nosaltres, amb la qual cosa us vull agrair molt a totes que hagueu demostrat que la lluita ha de continuar, tot i que sigui amb mascaretes i certa distància social. Així, avui, tot i que d'una manera típica, les persones queer ja fa 44 anys que sortim als carrers de Barcelona per a fer-nos escoltar i reclamar allò que ens pertoca. Més? Alhora, avui commemorem els 51 anys, menys un dia, des que es van produir els aldarulls a Stonewall, un fet que va marcar l'inici del col·lectiu LGTBI tal com el coneixem avui en dia i que ens reuneix any rere any. Malauradament, aquests fets són coneguts de manera molt superficial entre gran part de les persones del moviment. Aquell esdeveniment va ser una flama encesa per desviades de l'època que ha provocat grans conseqüències positives a partir d'un incansable esforç i resiliència. Tot i així, com és sabut per moltes, les persones més privilegiades del moviment van apropiar-se del mateix i van eclipsar totalment les persones més desfavorides. Així, no és fins fa poc que la paraula interseccionalitat ha començat a ressonar en els moviments socials diversos i s'ha començat a entendre que les nostres identitats no tenen un sol component estàtic, sinó que aquestes són heterogènies i diverses. Amb la qual cosa, totes nosaltres, patim opressions. Aquest sistema opressor discrimina algunes mentre privilegia altres. D'aquesta manera, avui ens hem reunit aquí per celebrar que, 51 anys després, seguim lluitant i som més conscients que mai que tenim història, que hem crescut i après en el camí, que volem un futur i aquest ha d'estar capitanejat per totes aquelles que durant aquest més de mig segle no han tingut l'oportunitat de fer-se escoltar davant dels perfils més privilegiats del col·lectiu. Així, dono una càlida benvinguda al bloc laboral, on parlaran en primer lloc les Kellys, la companya Vània i la companya Carmen, i després a Samu de Sindillar. Moltes gràcies. Hola, buenas tardes. Estamos aquí las Kellys, como siempre, apoyando a LGTB. Y nosotras estamos aquí porque queremos y estamos unidas con todos los movimientos sociales, porque unidas todas vamos a llegar a buen puerto. Ahora mi compañera Carmen es la encargada de decir las reivindicaciones nuestras y luego nuestro compañero hablará también por Sin Hogar. Hola, buenas tardes. Las que limpiamos los hoteles. En la actualidad somos sindicato Las Kellys Cataluña. Hemos sacado adelante la ley Kelly, artículo 42.1 del Estatuto de los Trabajadores. La actividad propia de una empresa no se externaliza. Que hemos logrado el sello de calidad, aprobado en noviembre de 2018 en el Parlamento de Cataluña, que se encuentra secuestrado por la Consellería de Turismo y Trabajo del Gremio Hotelero de Barcelona. Por eso hemos empezado la campaña Vivir es urgente y estamos en Vía Cayetana número 47 cada viernes a partir de las 16:30 en la puerta del Gremio de Hostelería de Barcelona, porque da un ley en las redes sociales está muy bien, pero no cambia nada. Por eso debe existir un compromiso y salir a participar, resolver
Y no solo un día, sino todo el año, como el 8M, el 1 de mayo o el día 28 de junio, todos los días del año. Cuando hayamos logrado levantar y sacar de su casa a toda la gente para poder hacer una gran manifestación laboral, como lo decimos en el manifiesto Justicia Laboral. La política es un arte de impedir que la gente se meta en lo que sí le importa y que los derechos laborales sostienen la vida, que vivir es urgente y hay que salir a transformar la realidad social actual, que el paradigma está cambiando. Es tiempo favorable para las luchas laborales prosperen, que es algo que nosotras lo tenemos muy claro y vamos a muerte con todas las iniciativas que estamos llevando. Otro logro en Bruselas, hemos presentado la directiva Kelly, que beneficia a todos los trabajadores de nuestra sociedad. Junto a Francia y Reino Unido hemos creado Lobby Kelly. Estamos aquí porque nosotras somos vosotras y levantamos la bandera con orgullo. Porque queremos luz en nuestro camino y nuestras vidas. Tenemos historias, tenemos futuro. Si unimos colores de todas las luchas. Y porque si nos toca una, ¡nos toca otra! El compañero Samu. No soy domesticada, limpio tu casa y estoy muy mal pagada. No soy domesticada, limpio tu casa y estoy muy mal pagada. No soy domesticada, limpio tu casa y estoy muy mal pagada. Venga, sin hogar. Sin hogar. Sí. Sin hogar. Sí. Sin hogar. Sin hogar lleva un mes en las calles. Sin hogar no es la primera vez que sale a la calle a pedir por sus derechos. Sin hogar lleva un mes en estas calles después de que se terminó de que terminó el confinamiento, pidiendo papeles para todas, papeles para todes, papeles para todas, papeles para todes, papeles para todas, papeles para todas, porque la regularización de las migrantes es un derecho esencial. Papeles para todas. Yo soy una persona que aquí llaman no binaria, también podría decir marica, afeminada, da igual. Lo importante no es una cuestión identitaria, lo importante es que eso señala y nombra una forma de exclusión. Porque decir migranta es nombrar una forma de exclusión. Migranta es una forma de exclusión. Y lástima que se fueron los compañeros racistas, antirracistas para escucharnos aquí a Sin de Hogar. ¿Sí o no? Y ellos están señalando una cosa muy importante. Esas voces es importante escucharlas porque lo que nos están diciendo es que al frente, en el centro de todos los movimientos sociales, del movimiento LGBTI, tienen que estar los cuerpos más vulnerables, los cuerpos negros vulnerables, las cuerpas negras vulnerables, las cuerpas migrantes vulnerables. El régimen binario es el que hace una división del trabajo por género, y esa división del trabajo por género es lo que hace a las mujeres migrantes las trabajadoras del hogar. Y bien digo, trabajadoras del hogar, no empleadas domésticas, trabajadoras del hogar. No soy domesticada, lido tu casa y estoy muy mal pagada. No soy
no soy domesticada. Limpio tu casa y en vez mal pagada. No soy domesticada. Cuido tu casa y estoy muy mal pagada. Las trabajadoras del hogar, si tenemos la suerte de conseguir los papeles, si tenemos la suerte de que nos hagan un contrato, luego pasamos a un nuevo estadio de exclusión, que es que hacemos parte de un régimen que se llama especial, pero debería llamarse un régimen racista, porque es un régimen que no nos iguala en derechos con cualquier otro trabajador. Es un régimen especial de la seguridad social que nos niega el derecho al paro, que nos niega los riesgos laborales, el paro y la baja por maternidad. Entonces, y la jubilación digna. Esa es la realidad de las mujeres migrantes que se dedican al trabajo del hogar. Gracias. Sí, sin hogar. Sí, sin hogar. Papeles para todas. Ahora nos va a hablar Mari del sindicato de Yugates. Los dos retacos. Hola? Bueno, vaig a... Com ha acudit el company Samu, em sembla que es diu, parlo en nom del Sindicat de Llogateres de Catalunya. No és nou que la situació de l'habitatge i el lloguer a l'Estat és un dels pilars de les grans desigualtats i font d'ansietat i precarietat per a molts ciutadans. La crisi de les hipoteques del 2008, lluny d'aprofitar-se per crear solucions, va servir per aprofundir en aquesta ferida. Bancs dolents, incentius fiscals, fons d'inversió. Els pisos van passar de les mans endeutades de les treballadores a mans de rendistes i voltors, convertint un cop més l'habitatge de bé de primera necessitat a actius mercantils. En 12 anys, la situació no ha millorat, sinó que s'ha agreujat fins a límits insostenibles. I aquesta nova crisi que se'ns obre no ens farà les coses més fàcils. Les treballadores estem perdent ingressos i estabilitat i, mentrestant, la resposta de les institucions ha estat rescatar els rendistes mitjançant suposades ajudes per pagar el lloguer en forma de crèdits que no serviran sinó per endeutar encara més les famílies treballadores. Per contra, rendistes i especuladors veuen garantit els seus ingressos fins i tot en èpoques de crisi i improductivitat. No es contempla cap altra solució des del govern. Si ningú no s'atreveix a baixar preus, regular o fins i tot suspendre el lloguer en una situació d'alarma social excepcional, com hem de comptar que ho facin pel seu compte? Rendistes i voltors ploren ara aquests dies demanant ajudes públiques mentre els seus amics parlen de paguites per als treballadors que viuen de les seves mans i pateixen les conseqüències econòmiques no només d'una nova crisi mundial, sinó d'un sistema fet per enriquir uns pocs escanyant uns altres. Un sistema que no funciona correctament, perquè cap sistema no pot estar fonamentat en la idea que un grup de persones ha de quedar exclosa perquè tot funcioni. I aquest sistema d'ells exclou les treballadores, les escanya i les expulsa, les empobreix i els roba els futurs, i s'acarnissa especialment en les companyes dones, migrants i racialitzades. Per això, fa 3 anys, els moviments de la vivenda que ja existien i funcionaven a tot l'Estat es van organitzar també al voltant de la problemàtica del lloguer, en un moviment que ha d'esdevenir la clau per posar fre al rendisme. D'una banda, organitzant-nos a peu de carrer, recolzant les companyes, aturant desnonaments, defensant els llogateres davant dels abusos d'una llei feta en contra seva, pactant baixades de preus i contractes dignes i aturant desnonaments. I de l'altra, pressionant el govern perquè es facin canvis estructurals. No pot ser que es facin pujades de preus desorbitades i encara menys en una crisi econòmica i sanitària com la que estem vivint. I mentre la llei segueix en contra nostra, seguirem lluitant cas a cas
contra les pujades abusives i descarnades, mitjançant diverses estratègies d'acció sindical. Aquest és el motiu de que, per exemple, des del passat mes d'abril, que el govern va decidir salvar els rendistes en lloc de les treballadores, els moviments de la vivenda vam impulsar la vaga de lloguers, la primera des de fa més de 100 anys, amb una consigna tan simple com que si no cobrem, no paguem. I ens diuen, aquests rendistes, aquests voltors, aquests dits emprenedors que han fet l'agost a base de gentrificar els nostres carrers, expulsar-nos dels nostres barris, dels nostres paisatges i dels nostres arrels, que el que volem és viure al centre sense pagar, quasi gratis, que home, que al centre, que els hi diguin a les àvies que han perdut tota una vida, la seva xarxa amical i veïnal, el seu acompanyament, a les famílies que han hagut de canviar els fills d'escola a mig curs, els fills que per començar la seva pròpia família han hagut de marxar lluny dels pares, germans i amics. No, de cop i volta no és que vulguem viure al centre, és que hi vivíem i ens voleu fer fora. I hem dit prou. La història ens demostra que la lluita llogatera és l'única que ens garantirà conquerir el dret a un lloguer i a un habitatge digne. Plegats hem aconseguit fites que semblaven impossibles quan vam començar només fa 3 anys. I no estem sols, no esteu sols. I des d'aquí us animo a que us aproveu el vostre sindicat o associació més propers. Com més serem, més força tindrem i més lluny arribarà la nostra veu. Al barri, al poble, a la ciutat. Jo us animo a que us informeu i us uniu a la lluita que ens ha de permetre recuperar una vida digna allà on triem viure. Recupereu les xarxes veïnals, parleu amb les veïnes, parleu amb el petit comerç i organitzeu-vos. Organitzem-nos perquè es pot! Vale. Bueno, ara, no sé si se m'escolta, sí. Parlaré jo, soc Laida, vinc de part de PAS Catalanes i a l'enllaç del que deia la companya. Suposo que moltes ja ho sabeu, però la PAS som una organització popular amb més de 50 assemblees a Catalunya i més de 200 a l'estat espanyol, en què persones diverses ens organitzem per denunciar la problemàtica habitacional i canviar aquesta situació. Portem a terme accions diferents des de l'espai més institucional on hem aconseguit canvis legislatius històrics com la ILP d'habitatge aprovada al Parlament de Catalunya i centenars de mocions a ajuntaments de tot el territori, fins a la campanya d'obra social de la PA, amb la que hem ocupat més de 50 edificis de la banca, fent de les expropiacions populars una forma de garantir el sostre a milers de famílies i recuperant per la via de l'acció directa el valor de l'ús de l'habitatge. Fa més de 10 anys que alcem la veu per denunciar que mentre l'habitatge sigui una mercaderia, mai podrà estar garantit per a la nostra gent i que si la qüestió privada passa per sobre del bé comú, serà impossible que totes tinguem on viure. A dia d'avui es produeix un desnonament cada 12 minuts. Des del 2008 s'han executat la dramàtica xifra d'1.200.000 desnonaments a tot l'estat espanyol. Un estat en què una de cada 5 persones vivim sota el llindar de la pobresa i una de cada 4 estem en risc d'exclusió social. Un estat servent d'un sistema capitalista, heteropatriarcal, profundament masclista, capacitista, espacista i racista, que ens vol empobrides, dòcils i callades, però ho no permetrem. Aquesta injusta situació és conseqüència directa del sistema i les seves polítiques públiques, creades per fer de l'habitatge un negoci en lloc d'assegurar que sigui un dret garantit. Alhora, les entitats financeres confabulades amb el poder polític s'han assegurat una legislació que les sobreprotegeix i han aconseguit beneficis multimilionaris mitjançant la concessió de préstecs hipotecàries i amb les pujades de lloguer que condemnen a milers de famílies a la pobresa. Per això, des de la PA, denunciem l'elit política i financera com els culpables de la situació actual.
Els diferents governs que promouen la bombolla immobiliària, que afavoreixen la gentrificació, que no regulen el preu dels lloguers, que no prioritzen un parc públic a l'alçada de les necessitats socials, ells són els responsables de deixar els especuladors via lliure per enriquir-se a costa de la nostra misèria. No ens oblidem dels jutges que, incomplint la llei que tant esforç ens va costar, deixen famílies senceres al carrer, condemnant-nos a nosaltres i les nostres filles a un futur incert. Per altra banda, el sistema també utilitza la seva força repressiva contra nosaltres. La policia, emparada per la llei Mordassa i els feixistes matons de Desokupa, els coordinen i els donen de la mà per fer-nos fora de les nostres cases, cosa que vam presenciar fa uns dies en el desallotjament il·legal de les companyes de Cala Cristina, a les que enviem una forta abraçada i tot el nostre suport. Davant de cada desallotjament ens trobaran juntes i combatives, fent de la unitat en el moviment per l'habitatge la garantia que ens permetrà plantar cara a tots els abusos del poder. Per això plantegem un espai de trobada, suport mutu i confiança en el que totes col·laborem contra les injustícies. Senyalem i responsabilitzem els servents del capital. Ha arribat l'hora de que l'Estat i el sistema financer paguin el seu deute amb nosaltres. Malgrat tota la força del sistema i els seus esbirros, hem aconseguit una infinitat de victòries. Hem recuperat centenars d'habitatges a tot el territori. Hem parat milers de desnonaments. Hem canviat la llei entre totes, com per exemple la 24/2015. Hem encès la flama de desenes de lluites veïnals i organitzacions populars, però sobretot estem aconseguint que la por canviï de bàndol. Així que, companyes que sou aquí, si et vas hipotecar i veus que hauràs de deixar de pagar, si et sents enganyada per tota la classe política que negava la bombolla immobiliària, si els preus altíssims t'empenyen a endeudar-te fins les celles i has d'escollir entre pagar el banc o el lloguer i menjar, si la solució del banc és desnonar-te o pujar-te el deute, si vas perdre el teu habitatge i vas haver d'ocupar per la ineficàcia institucional, si no tens papers i el racisme institucional fa que no puguis accedir a un habitatge digne, si la xusma de Desokupa t'extorsiona i amenaça, si no es reconeix el teu dret a un habitatge digne, recorda que no estàs sola. Organitza't amb les teves i uniu-vos a la pah més propera. Suma't a la lluita per l'habitatge i encara que ens diguin que no, demostrarem un altre cop que juntes sí se puede. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! Vale, i ara us deixem amb la Mireia de l'Austec de Serveis Públics. Bona tarda. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. És un orgull formar part dels diversos col·lectius que en ple segle XXI encara hem de seguir lluitant per enderrocar les fronteres, hem de seguir lluitant contra la societat capitalista i heteropatriarcal, hem de seguir lluitant contra el racisme i la xenofòbia i hem de seguir lluitant per estimar qui ens doni la gana, per vestir-nos com ens doni la gana i per crear la identitat de gènere que ens doni la gana. D'entre totes aquestes lluites, com ha dit la companya Aida, jo pertanyo al sector de la docència, formo part del sindicat de docents i les persones que en el nostre dia treballem per canviar aquesta societat tenim molt clar del gran paper que juga l'educació perquè aquest canvi sigui possible. Per això solem dir que l'educació d'avui marcarà la societat del demà. I malauradament, en el nostre sistema educatiu encara hi ha moltes mancances perquè això sigui possible. Jo que ja tinc uns quants anyets, vaig rebre a l'escola una educació postfranquista. La literatura infantil que consumia estava farcida de cavallers que salvaven princeses i de ratetes que escombraven l'escaleta. I no va ser fins als 8 o 9 anys que vaig trobar un personatge literari amb qui sentir-me identificada. No sé si recordareu les novel·les juvenils del 5, de l'escriptora Enid Blyton. Allí hi apareixia un personatge que transgredia els rols de gènere. Aquests rols de gènere que m'inculcava la societat, que m'inculcava l'entorn familiar, m'inculcaven a l'escola i m'inculcaven en tots els mitjans mediàtics.
Aquest personatge es deia Jordina, però es feia dir Jordi. Ara tenim nenes que maten dracs o vikingues que van a la guerra, però seguim movent-nos en el binarisme més absolut. Fa 4 anys vam editar una guia per treballar la diversitat afectiva, sexual i de gènere a les escoles. Aquesta guia es va repartir en tots els centres docents, però amb iniciatives com aquesta no n'hi ha prou. Ens calen polítiques fermes que treballin la diversitat a les aules. No pot ser que a aquestes alçades encara hi hagi centres que celebrin el Dia del Pare o de la Mare o que els currículums sometin sistemes de fertilitat com el mètode Ropa. Cal formar el professorat perquè la coeducació no sigui només una paraula buida, sinó una aposta ferma en tots els centres escolars. Els petits avenços que s'han anat produint durant els darrers anys són el resultat de grans lluites. I perquè hi hagi grans avenços, cal seguir perseverant en aquesta lluita nostra, decidida i inabastable. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Ara us deixo amb el Dani, que és de la Unitat contra el Racisme i el Feixisme, l'Àurea, de Tanquem els Ties, i la Cori. Primer de tot, volem enviar una abraçada fraternal a totes aquelles organitzacions i entitats LGTBI que han estat capaces d'unir-nos en la mateixa diada. Un fort aplaudiment per totes elles. També volem condemnar, per enèsima vegada, l'actuació dels Mossos d'Esquadra i la seva curiosa complicitat i canvi de criteri quan tracten amb les antifeixistes. Actualment la nostra feina es divideix en diferents fronts. Aconseguir la regularització de totes les companyes que actualment no ho són, sense cap altre criteri que el respecte inviolable dels drets humans i la històrica discriminació que estan patint. Organitzar una ofensiva a tots els pobles i barris contra la proliferació del discurs de l'extrema dreta, actualment enfocat a la figura del partit polític de Vox. Només organitzades unitàriament és com aconseguirem acabar amb aquesta pandèmia. Lluitar contra les diferents discriminacions, creant fronts amplis i diversos i tractant els problemes des de baix. La LGTBI-fòbia, el racisme, la islamofòbia, l'antigitanisme, la negrofòbia, en són alguns exemples. I finalment, com a projecte que se'ns va caure per culpa del Covid, fer una gran manifestació contra les constants agressions que les persones LGTBI rebem en diferents espais, a l'escola, als locals d'oci, al transport públic, a les institucions. Des d'aquí fem una crida a totes les qui són representades amb aquesta meravellosa diversitat per seguir construint aquesta manifestació que demostri que les persones trans, les bisexuals, les intersexuals, les lesbianes i les homosexuals, amb el suport de tothom, podem reivindicar els nostres drets al carrer i massivament. Cap agressió sense resposta! Buenas tardes. Desde Tancam CIE queremos recordar que aquí en Barcelona existe un CIE que no es que esté cerrado, sino que está actualmente vacío simplemente por la pandemia global. Que en plena pandemia global y en pleno periodo de alarma, tardaron casi 2 meses en vaciar todos los CIE del Estado. Que en plena pandemia global y en pleno estado de alarma y con todos los vuelos parados, se está intentando desde el gobierno español conseguir un acuerdo con el gobierno tunecino para hacer una deportación masiva, prohibida totalmente por Europa, con un país con el cual no hay convenio de deportación. En pleno estado de alarma, las agresiones policiales han sido principalmente a personas racializadas migrantes. En pleno estado de alarma, se estaba hablando de no dejar a nadie atrás y se dejó a muchísima gente detrás, sobre todo las personas racializadas, migrantes, las personas que tienen miedo de que aparezca la degalla o sus parejas de otras partes del Estado a retirar sus familias porque crean que no sean capaces de mantenerlas.
las personas que no tienen la documentación en regla, con lo cual no pueden percibir, no pueden pedir estos préstamos, estas ayudas, estos pequeños ingresos mínimos que está dando el gobierno. Todas estas personas están quedando atrás. Y todas estas personas, la única manera en que no han quedado detrás es gracias a la organización migrante autoorganizada desde abajo. Es una vergüenza cómo estamos trabajando nosotras las blancas. Es una vergüenza que no estemos traicionando nuestra blanquitud, como dice Fuego Migrante. Es una vergüenza que los colectivos independentistas de Cataluña no se hayan preocupado por los CIE hasta que no ingresaron en el CIE 2 personas que estaban en una manifestación en Girona. Es una vergüenza como están encerrando en los CIE y deportando a personas LGTBIQ y que no tienen ningún tipo de ayuda por parte de estos colectivos, que nosotras, las que estamos trabajando el tema del racismo, no tenemos conocimiento técnico de todas las posibilidades, todas las estrategias posibles para parar una deportación por motivos de género e identidad sexual. Necesitamos urgentemente que os mojéis mucho más las personas que estáis trabajando intensamente el tema de género e identidad sexual. Necesitamos que nos apoyéis, necesitamos que ayudéis a hacer las visitas a las personas que están dentro de los CIE y que necesitan hablar con la persona con la que puedan sentirse más cómodas. Necesitamos que hagáis una presión brutal desde vuestro privilegio de voto, desde vuestro privilegio de nacionalidad, desde vuestro privilegio blanco, para que los partidos se pongan de una vez ya a regularizar a todas las personas que están viviendo en nuestro estado. Y necesitamos ya acabar con la ley de extranjería. Hola, bona tarda. Jo no represento a ningú, fa com mitja hora que m'han dit vols parlar, vols pujar perquè algú que havia de venir no ha vingut. Per tant, jo vinc sense absolutament res, no m'he preparat res, però quan m'han dit si volia parlar, com a dona negra, lesbiana, que ha nascut aquí, tenim moltes coses a dir, no us ho podeu imaginar. Crec que fa 50 anys, la marxa P. Johnson, això ja ho sabeu perquè això ha estat molt de moda, això fa com 2 o 3 anys que tothom ho sap, però és una cosa històrica. El moviment va estar impulsat, va estar representat per persones racialitzades, per dones, migrants, que al llarg d'aquests 50 anys, dins dels moviments LGTBI, han desaparegut, no estem representades, i avui el que vull dir és que pensava també en moltes escriptores i dones que per mi han estat persones que han representat la diversitat, més que la diversitat, l'orgull de ser negra, de ser dona negra, de ser dona lesbiana, bi, trans, és igual. I avui pensava, escoltava a totes les companyeres que han parlat, els companys, tothom ha parlat molt bé, han parlat de moltes coses, però hi ha una cosa que a mi m'amoïna personalment i crec que és important dins de tota la diversitat de moviments que tenim ara, i que és aquesta manera nostra, com podem fer perquè les lluites en algun moment donat, tot i que són molt diverses, haurien de ser conjuntes, hauríem de saber, com deia l'Audre Lorde, era una escriptora afroamericana, migrant, mare, boiera, que us la recomano perquè era una tia fantàstica, i ella parlava de crear la casa de la diferència. La casa de la diferència on ens podem trobar totes amb les nostres diferències, però podem tenir un llenguatge que potser no és comú, però ens podem entendre. I avui he vingut amb la filla d'una amiga meva i hem portat aquesta bandera, que aquesta bandera jo no sé si la coneixeu, si no, però el que us vull dir, el que aquesta bandera diu és more color, more pride, més orgull, més perdó,
més color, més orgull. Vale? Ho entenem? El moviment LGTBI serà antiracista o no serà realment un moviment? Gràcies. Pugeu, baixa una miqueta. Sí, espera, que m'estan baixant el micro. Benvingudes a la 44a manifestació per l'alliberament sexual afectiu i de gènere a Barcelona. Ara fa 43 anys, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya ens convocava a la primera manifestació LGBTI dels Països Catalans. I avui, un any més, recollim aquell llegat. Seguim el fil rosa i negre de 4 dècades de lluita pels nostres drets. Malauradament, encara que no s'han resolt els problemes que ens plantegen el capitalisme i el patriarcat, les trans, boieres, bis i mariques seguim patint més atur, més dificultat per accedir a l'habitatge i als serveis públics i més exclusió social. Aquest 28 de juny hem volgut parlar de tot això. Malgrat que alguns ens diuen que ja està tot aconseguit i que love is love, la realitat és que el conjunt de la classe treballadora continua patint i encara més quan és LGBTI. Us volem agrair enormement la vostra presència als més de 50 col·lectius i moviments socials que avui ens acompanyeu, perquè la vostra lluita és la nostra lluita. Si parlem d'habitatge, hem de fer referència a les joves trans amb una família transfòbica que no poden marxar de casa perquè no s'ho poden permetre. Hem de parlar de les boieres que pateixen assetjament immobiliari pel sol fet de ser-ho. Hem de recordar les bis que s'han quedat a l'atur i les fan fora de casa. Hem de fer esment a les mariques a qui els propietaris homòfobs no els lloguen un pis. Gràcies, PA, Sindicat de Llogateres i Moviment de Barri, que lluiteu per l'habitatge. Si parlem de feina, hem de parlar del 85% d'atur trans. Hem de constatar l'escletxa salarial que significa sous més baixos per ser LGBTI. Hem de recordar com les empreses del capitalisme rosa també exploten i els falsos voluntariats camuflats d'activisme per no pagar sous dignes i fer així més diners. Hem d'esmentar la discriminació LGBTI-fòbica que patim dia rere dia a la feina, la por a sortir de l'armari i el risc que ens acomiadin si se n'assabenten. Gràcies, sindicats combatius, per plantar cara a la patronal. Si parlem de serveis públics, hem de saber que el sistema educatiu no sempre educa els valors igualitaris ni aborda l'assetjament. Hem de recordar que el sistema de salut patologitza i no sap veure més enllà de la feminitat i la masculinitat cis heteronormatives. Hem de tenir present com les privatitzacions i les retallades ens resten qualitat de vida o destrueixen vida directament als sectors més marginals de la societat. Gràcies a totes les que vau aturar la llei Aragonès i a les que lluiteu cada dia per uns serveis públics universals i de qualitat. Si parlem d'antiracisme, no podem obviar que una part molt important d'aquesta societat, també trans, boieres, bis i mariques, no gaudeixen dels mateixos drets pel simple fet d'haver nascut a un altre lloc o tenir un altre color de pell. No podem deixar l'homonacionalisme que en el nostre nom vol rentar la cara al colonialisme. No podem fer com si no deportessin a les nostres veïnes. Gràcies a totes les que lluiteu contra el racisme, contra els CIE i la llei d'estrangeria. Si
Si parlem d'ecologisme, hem de parlar del turisme rosa que destrueix el territori i contamina. Hem de recordar tantes empreses que es posen la bandera irisada cada 28 de juny per vendre més, mentre ens deixen un planeta en què aviat no hi podrem viure. Hem d'assenyalar el capitalisme i el patriarcat com dues cares de la mateixa moneda que atenta contra totes i cadascuna de les nostres espècies del planeta. Gràcies Climaacció, Fridays for Future, Ecologistes en Acció i a la resta del moviment ecologista. La vostra lluita, dèiem, és la nostra lluita. Aturar els desnonaments i defensar els serveis són lluites LGBTI. Derogar les reformes laborals i reduir la jornada laboral són lluites LGBTI. Exigir una renda bàsica universal i defensar el planeta són lluita LGBTI. La regularització immediata de totes les persones migrades i l'exercici del dret d'autodeterminació són lluites LGBTI. Esperem ara que la nostra lluita sigui també una mica més vostra. Una lluita per una societat millor, que des del present construeix el futur que volem. Aquell 1977 en què assistíem a la primera manifestació LGBTI del país també tenia lloc al Congrés de Cultura Catalana, aquest espai que va ser un autèntic procés constituent que va mobilitzar tot el país per imaginar els països catalans que volíem, com havien de ser l'educació, les institucions polítiques, la cultura, la defensa del medi ambient. I allà s'hi va sentir la frase «Tenim història, tenim futur». Tenim història, un fil rosa i negre de més de 4 dècades de lluita que avui continuem i que no regalarem a les empreses que ens exploten i ens mercantilitzen. Tenim futur, i sou vosaltres, l'habitatge digne, la feina per a totes, els serveis públics, la fi del racisme i del colonialisme, la llibertat del poble català, l'ecologisme i el feminisme. Tenim història, tenim futur. Desviades del món, unim els colors de totes les lluites. I ara, amb tots vosaltres, tancarà aquest meravellós acte Les Niñas Perdides amb una meravellosa actuació. Esperem que us agradi.